Damunt d'un puig i totalment oculta des de la carretera, la mansió del traficant d'armes Pierre Dadac, detengut fa dues setmanes pels GEO de la Policia Nacional, era l'amagatall perfecte. Tenia fins i tot una habitació del pànic on es va refugiar quan la policia va entrar a l'habitatge. Els veïns recorden que Dadac va comprar la casa fa més de 5 anys a una dona que no va voler saber res més de l'illa després de fer tractes amb ell. Es passejava amb guardaespatlles i cans de presa i es movia amb cotxes d'alta gamma. Alguns fins i tot diuen que feia carreres amb aquests vehicles per la zona. També li agradava entrenar-se al gimnàs i dinar a un restaurant de luxe de Cala Llundal. De habladurías por el pueblo sí se comenta mucho los coches que llevaba, las gamas, como corrían por aquí. Sé que baix també s'ha cantilat allà una casa que tenien barcos i allí és possible que hi hagi aquelles fies, però els veiem allò sempre tancat. A la urbanització de Caló d'en Real no en tenen un bon record. No volen parlar davant la càmera per por, però expliquen que un constructor amb el qual va tenir problemes va haver de contractar vigilància privada després de que apallissassin el seu fill. També un treballador d'una empresa de subministrament va acabar ingressat a l'hospital després de ser atacat pels cans i els guardaespatlles del polonès. Ara, tant Dadac, que tenia passaport diplomàtic de Guinea-Bissau, com la seva exparella, la model ucraïnesa Caterina Dirgina, es troben a la presó acusats de dirigir una trama criminal blanquejada que ja capitals, extorsió i suborn. Els investigadors sospiten que va participar en el subministrament de nombrós material bèl·lic al Sudan del Sud, 200.000 Kalashnikov, llançamissils i carros de combat.